Les cigarretes electròniques o vapers no són perjudicials, és vapor. Que no t'enganyin, fumar és fumar. Soc la Marina, estudiant d'infermeria, i no, les cigarretes electròniques no són una alternativa segura per deixar de fumar. Es venen i promouen com una alternativa saludable per deixar de fumar, però la realitat és que contenen substàncies químiques que són perjudicials per a la salut. És una manera més de tornar-te addicte a la nicotina. Que no t'enganyin, encara ets a temps de viure millor.